Raquel, jo vengo aquí, por aquí. Mira. Ho que la jo va a ir per tot. Què hi ha? Pa, no s'ha de fer la cosa de cap. Jo no he portat per rotiga, ja, ja, demà que, ja, rotiga per rotiga, demà. Da bé. I te veure si ho. I te veure. Ja la podria preparar i te. Tu dona un. Eh? Ahí, ¿tiene una video call?